Bé, moltes gràcies. Doncs sí, explicar-vos abans de res una mica aquest acte del Soc Autor, aquest projecte que en diem Soc Autor, pels que no el coneixeu, és un projecte que ja fa uns anys que portem arreu del territori, que l'objectiu és treballar també amb els agents locals, com per exemple en aquest cas l'Associació de Músics del Baix Penedès i aquest BP Fest, i que és un projecte que neix a 3 bandes, entre la Fundació SGAE, La Tornada, que és a nom de qui parlo jo, i les Cases de la Música, i que al final el que busquem és, entre aquests 3 agents que organitzem l'acte, doncs poder fer pinya per poder oferir una oferta formativa per a autors emergents, per músics que estiguin començant els seus projectes i que el que volem és trepitjar territori, anem a molts espais del país i en aquest cas, per exemple, sumem la complicitat de l'Associació de Músics del Baix Penedès, que aquí també els hi vull agrair moltíssim. Primera, que ens acullin i que vulguin acollir aquest Soc Autor, però també la persistència de poder fer aquest BP Fest amb el que costa i poder veure que hi ha resposta del públic. Per tant, crec que és de valorar també la feina de les entitats i els col·lectius que aquests dies segueixen al peu del canó. I res, com que anem amb el temps molt just i no podríem allargar-nos, vaig ja a la presentació d'aquest acte, anem ja al tema que ens ocupa avui, que és, també us ho diria, un dels temes estrella d'aquest Soc Autor que fa ja uns anys que impulsem, perquè és la pregunta que si sou músics segur que us heu fet 1, 2, 3 i 1000 vegades, que és com trobar concerts. I també us he de dir, espero no decepcionar ningú d'entrada, que no us la resoldrem avui. O si més no us la resoldrem amb veritats absolutes. No us donarem ni una fórmula matemàtica o no us donarem una guia que si la compliu, sortireu d'aquí trobant tots els concerts que vulgueu, perquè desgraciadament no existeix. Però el que sí que volem, i que és l'objectiu de tot aquest Soc Autor, és poder-vos ensenyar, poder-vos mostrar experiències de ponents, de persones que tenen trajectòries molt àmplies dins del sector, que poden explicar-vos les seves vivències i que creiem que això sí que serveix per aportar una mica de llum, per aportar una mica d'idees i en general esperem que sortiu d'aquí, primera esperem que una mica animats, que tal com està la situació és complicat però ho intentarem, i segona, doncs, amb algunes idees que pugueu explorar i que pugueu provar per la vostra banda. Dit això, us presento ja els ponents que avui ens acompanyen. Començo per l'Itus, en Carles Tenesa, que és el primer ponent que tenim. Ell és responsable de l'empresa Propaganda pel Fet, que no sé, potser molts ja la coneixeu, és una empresa també d'àmplia trajectòria en el sector de manejament, però també discogràfic, i que treballen ara mateix amb grups com Zoo, Ciudad Jara, Xavi Sarrià, Tribade, Smoking, podríem dir molts noms, i que han treballat també amb Obrim Pas, La Raïz i alguns dels grups de referència de casa nostra. Al seu costat, en Dani Boada, ell és expert en desenvolupament artístic, mànager, ha treballat també amb artistes de llargues trajectòries i d'allò més importants, com l'Antonio Orozco, Maldito Nerea, Efecto Pasillo, i ara actualment és el mànager o està treballant amb l'Alfred Garcia, per exemple, amb en Fabián, amb la Nerea Rodríguez i amb tota una sèrie d'artistes que ara a poc a poc també ens anirà explicant les experiències. I acabo amb en Pau Lobo, que també pels que no el coneixeu és el cantant de la Senyora Tomasa, que és un grup que suposo que potser molts us sonarà, que si no també us recomano i feu-los una escolta. I bé, és un dels grups, jo podria dir, referents potser del mestissatge, un dels grups importants dins el mestissatge a casa nostra. I també dir-vos que just des de fa un temps impulsa també en paral·lel la seva carrera en solitari. Acabes de publicar EP i crec que hi ha un disc que no tardarà gaire en arribar. Per tant, també segur que serà interessant. I res, anem ja al tema, que al final és lo important. Dani, començaré per tu. Ja que estàs al mig, començo... Et faig trencar el gel. Jo, primer de tot, el que vull dir, ara ho deia, i ho dèiem també com a lema que ets expert en desenvolupament artístic, llavors jo volia que ens expliqués una mica
Ben bé, quina és aquesta funció, no? Del manager per una banda, però també d'aquest desenvolupament artístic dels artistes, és a dir, quin acompanyament fas tu quan agafes un artista? Bueno, expert tampoc. O sigui, el que passa que l'experiència fa tindre un grau, no? De saber, primer has de saber quin tipus d'artista tens. Ara mateix el desenvolupament artístic fa 20 anys, fa 10 anys ha canviat molt a l'actual, no? Té molta relació amb com s'està movent a les xarxes aquest artista, d'on ve, quin estil de música fa, i després analitzar, tens que fer un pla de treball amb ell i analitzar quina música fa, on em pot encaixar millor, si dintre del ventall d'estils encaixa i si encaixa per un circuit més comercial, per un circuit més independent, i a partir d'aquí estudiar i el que no pots fer és aventurar-te a intentar agafar tots els sectors musicals, intentar estar tot arreu, sinó fer un pla de treball, i això s'acopla una mica, no? I és això, és una mica això. En el teu cas, per exemple, explica'ns, ara deia, no? Ara estàs treballant amb l'Alfred, que és un grup que possiblement molta gent conegui, que és un cantant, en aquest cas, que si no m'equivoco hi treballes bastant des d'un primer moment, no? Quan ell té tota la tirada d'OT, que surt d'allà, ja fa un temps que treballeu amb ell. Llavors, com és aquest procés i com comenceu a treballar amb ell, de dir, va, anem a preparar una gira, anem a preparar un disc, anem a preparar tota aquesta sortida? Aquí una mica el que passava amb la gent d'OT i la gent que sortia d'un reality show és que normalment les grans companyies de management el que feien era fer grans espais de concentració de gent, no? Feien el Bernabéu, la Cartuja, no sé què, feien events molt grans i intentar acumular aquesta fama que tenien que acaben de sortir de la televisió i intentar acumular tot aquest tirón amb events de 10.000, de 15.000, de 20.000 persones. Amb l'Alfred la tàctica va ser totalment al revés, no? Vam dir, és un noi que surt d'un reality show, hem de preparar una gira i teníem dues opcions, la que es donava la companyia, que era la que feia tothom, o fer una més alternativa, que era fer sales molt més petites, entre 500 i 1.000 persones, i intentar arribar a tots els racons d'Espanya. I aquest canvi, una mica de mentalitat, de com tenien que sortir, ens vam donar compte que era positiu, perquè a partir d'aquí la resta d'artistes que venien de realities van començar a fer la mateixa tàctica, precisament perquè es donaven compte que era molt més productiu estirar aquesta carrera i aquesta fama perquè arribar a tot arreu que no fer els 4 concerts a les grans ciutats, que després normalment el que acostumava a passar que aquests artistes que sortien del reality donaven un bajón enorme i era molt complicat mantenir-los per tothom i tot això. I això és una mica el que vam fer amb l'Alfred. Vam fer un total d'uns 50 concerts de sales uns 25 concerts de sales, després vam fer alguna de festivals i després una contractació més oberta cap a l'estiu. Al final es va quedar uns 70 concerts que van venir una mica a consolidar la seva carrera, i una consolidació que es va fer finalment amb un concert per acabar aquesta gira que va ser d'un any amb el Sant Jordi Club, fent un DVD amb un vídeo i tot això, que és l'últim que ha sortit de l'Alfred. A poc, segur que el debat donarà per entrar molt més en tall, però ara també si modo introductori t'ho vull dir, no? Ara explicaves el cas de l'Alfred, que és un músic amb qui comenceu a treballar, que ve d'una trajectòria mediàtica, que entenc que també ho fa un punt més fàcil, si més no perquè el públic el coneix, però també treballeu amb altres artistes que potser no han tingut, pensava en el cas d'en Fabián, que potser no ha tingut aquest impacte mediàtic des d'un primer moment. Llavors, en el seu cas, canvia molt la manera de treballar-hi, o com ho feu per poder seguir endavant amb aquestes propostes? Torno al mateix que he dit abans. Primer, l'estil marca una mica la trajectòria. La trajectòria de cada artista depèn una mica de l'estil que faci. El Fabián és un noi que és de León, és un noi que fa indie, folk, és molt a nivell cantautor, rotllo Quique González, una cosa així. Llavors el circuit és totalment diferent. No ve d'un reality show,
però a vegades també ho penses, no? No intentem amb el Fabián omplir la nostra meta, diguéssim, no és omplir espais de 20.000 persones, sinó omplir una sala de 100 persones, no? I aquí està el repte, aquí està més a prop de l'èxit, no? Un artista que vol ficar 100 persones pagant a una sala o un artista en un moment donat que has d'arribar a fer 10.000 persones per concert. Llavors, l'èxit també depèn una mica del teu estil i del que vols arribar, no? I també, lògicament, si estàs fent ska i estàs fent heavy metal o el que sigui, doncs a tu no et val una sala de 100 persones perquè necessites una més gran capacitat. Aleshores, amb el Fabián és un treball molt més de picar pedra, però que també les xarxes ens han ajudat a anar a Illes de León i poder anar a València o poder anar a Màlaga i ficar 100 persones pagant, i això té molt de mèrit, i això es aconsegueix bàsicament picant pedra i no tens els mitjans de televisió ni tal per aconseguir-ho, però és un èxit perquè al final és un noi que pot actuar sol, també no necessita una gran infraestructura i es pot guanyar la vida amb el tema dels concerts. I amb el tema d'Alfred Garcia, la perspectiva és d'una altra manera, per això que dic, d'un reality, i la nostra intenció és arribar molt més alt, també, en aquest sentit. Fantàstic, doncs ara donaria pas al següent. Pau, vaig cap a tu. En el teu cas, jo ara volia començar demanant-te de fer una mica de memòria i és anar una mica als inicis de la senyora Tomasa, no? Ara entenc que, anava a dir, ara esteu en un moment dolç, ara mateix no crec que hi hagi ningú que està en un moment dolç, però sí que portava uns anys bastant a tope, però volíem anar a aquell primer moment, no? Quan comenceu, quan el grup comença a agafar volada, com el recordes i com va ser aquesta feina, sobretot en el sentit aquest d'anar a picar portes per trobar concerts, per anar fent-vos un camí a poc a poc? Doncs la Tomasa, abans de fer el primer concert, que va ser el 2013, portàvem 2 anys tancats en el nostre local, en el nostre estudi, pensant en com volíem que fos aquesta banda. En aquell moment hi havia moltes bandes a Catalunya que totes sonaven bastant igual, diguéssim, sense desmereixer ningú, i la sonoritat de totes les bandes era com la mateixa, i nosaltres volíem sortir totalment d'això perquè pensàvem que era algo finit, que necessitàvem ja una altra onda, més aviat per nosaltres també, la necessitat de fer alguna cosa diferent. I el primer any vaig fer jo de mànager, o sigui, imagina't, no tenia ni idea. Sí que recordo que va haver una tarda que vam dedicar a buscar, o sigui, vam dir, a veure, qui munta bolos? Ajuntaments. Vale, doncs anem a buscar els mails dels ajuntaments de tots els llocs on puguem trobar, no? I vam estar tota la tarda buscant mails, vam redactar un mail com superprofessional, no som una banda, no sé què, no sé quantos, i ho vam enviar a tots els ajuntaments i no vam rebre resposta de cap, ni un. Vull dir, va ser, o sigui, això no s'ha de fer, això ho vam fer i és una cosa que no va funcionar. Aleshores, sobretot era el boca a boca, de dir, hòstia, tinc una banda, tots veníem d'altres grups ja, llavors una mica sabíem com havíem de funcionar i sabíem que has de donar pel sac perquè et contractin al final, una mica, i fins que no va aparèixer la figura del mànager, realment no vam fer gaire cosa perquè tiràvem del col·lega de no sé on que té la festa major del seu poble, o sigui, era tot molt lo que salga i com salga i al precio que sea, no? I per sort va arribar el dia que un mànager ens va dir, ei, el teu grup em mola, jo vull començar a treballar amb vosaltres, i aquí, evidentment, va haver-hi un pas endavant, no? Tenir la figura de la persona que s'encarrega de buscar concerts, que ja sap fer-ho, que funciona, que és la seva feina, no? Vull dir, al final nosaltres ens hem de dedicar a fer música, a fer un bon espectacle, perquè els mànagers el puguin vendre i puguem arribar a on vulguem arribar, no? Al final el músic no... Com va ser aquest moment de que vingui un manejament, no? Si vosaltres ja portàveu fent aquesta feina d'anar a tirar la canya a diferents empreses, si ja teníeu molt clar que necessitàveu entrar un manejament, si va ser una proposta que us arriba de fora, nosaltres teníem clar que necessitàvem un mànager i vam tirar propostes. El que passa que quan ets un grup emergent és molt difícil que un mànager gran et digui, va, vaig a fer una campanya amb tu, no?
perquè no sé, no et coneix ningú, no omples enlloc, no sé. Llavors el mànager ha de confiar molt en el projecte per dir m'ho crec, m'ho clavo, vaig a fer que funcioni, no? I quan ens va arribar la proposta del primer mànager, el primer va ser com, oh, que guai, per fi, i després vam tocar de peus a terra i vam dir, un moment, que un mànager és una persona més i aquí hi ha uns tant % que s'emporta aquesta gent, no? Que a mi, que mi dinero, que no me lo toquen, no? Una mica. Però al final necessites aquesta figura i n'hi ha de millors i de pitjors i de més bons i més dolents i has de passar una mica a parlar-ho i tenir-lo i al final si trobes el mànager que és el mànager que ha de ser el teu mànager, no? Perquè no crec que tots els mànagers puguin ser mànagers de qualsevol banda, no? Has de tenir no sé, has de tenir el mercat una mica controlat, saps què vull dir? I nosaltres hem treballat amb 3 mànagers diferents i ara tenim l'últim que creiem que és el mànager, no? Que anem a la mateixa direcció, tenim el vocabulari molt similar, els mateixos objectius i crec que trobar aquesta persona ha sigut un recorregut d'uns quants anys i al final l'hem trobada, creiem que és l'ideal, però clar, això tampoc se sap mai, no? Al final, jo què sé, la vida dona voltes, però sí que la figura del mànager és important i has de poder confiar-hi perquè si tu confies i deixes el teu projecte a les seves mans, no tot, sinó la part de contractació, ell és qui s'hi dedica, no? I a ell li interessa que el teu grup funcioni també. Ara ja et canvio una mica de tema, el teu projecte en solitari canvia molt aquí la manera de treballar-ho, perquè ho deia ara en Dani, no? Que cada projecte és un món, has de saber molt com ho estàs enfocant tu? Clar, el mànager de la Tomasa per Pablo en solitari no seria, és un altre tipus de... Tampoc sé qui seria el mànager indicat perquè no en tinc, o sigui, no... He tret el disc amb Halley i ells em buscaran algun bolillo i tal, però com a figura de mànager no he firmat res, tampoc. Evidentment és algo molt més petit, de petit format, que jo sol puc trucar a un bar i anar... Llavors, encara no he començat prou amb la carrera en solitari com per poder contestar-te, no sé. Només he fet un bolo. Suposo però que la idea és, ara hi ha un disc, tampoc va ser una entrevista això, però vull dir, no sé si sí que planteja dir, hòstia, doncs ara em tocarà fer aquesta feina de picar pedra que potser començarà d'una mica més avall, no? Perquè tot i que hi ha una trajectòria no deixa de ser un projecte nou. Sí, l'octubre del 2018 vaig treure el primer EP, que eren 3 cançons. A l'abril, o em sembla que va ser l'abril, que vaig treure un altre single. Llavors, clar, jo havia tret 4 cançons. Amb 4 cançons no pots anar a fer una gira, perquè no sé, toques 20 minuts i te'n vas i això no... Llavors, jo m'estava esperant a fer bolos, a tenir tot un disc per poder tenir una hora de directe, no poder muntar un espectacle, això. I el disc en principi el gravo a final d'any i l'any que ve sí que vull començar a fer gira, llavors m'hauré de començar a espavilar, a buscar, a parlar amb gent, a veure qui vol moure o qui pot, qui sap per on, i és una cosa que vindrà d'aquí uns mesos, aquesta feina. No et vull posar més pressió, doncs. És que no sé què passarà. Litus, et dono pas a tu. En el teu cas et volia preguntar a vosaltres, ara dèiem, heu treballat amb grups de primeríssima línia, però també amb molts grups que els heu llançat des de la base, no? Penso, per exemple, en gent com Tribade, com Smoking, o com fins i tot Zoo en un primer moment, que tot i que també ja tenia unes trajectòries personals, no deixava de ser un grup nou que llançava des del primer moment. Com és aquest procés fins a aconseguir? Perquè al final són grups que ara mateix estan ja a festivals, estan ja portant gent a concerts. Com és aquesta feina de llançar-los en el vostre cas? Bueno, jo crec que és una feina conjunta, apuntaven aquí Pau i Dani abans. Jo crec que la figura del mànager, que en aquest cas és el que em toca a mi ara, no? I la figura de grup jo crec que és un camí conjuntament, no? Sí que per dinàmiques, o suposo que són dinàmiques, sí que ens enamorem molt ràpid de la gent que comença a fer coses, no? I em recordo, per exemple, el cas de Zoo, no? Que hem tingut molta sort, ha sigut un projecte que ha crescut molt ràpid, però clar, va ser des del primer dia, perquè en Pancho ja ens coneixíem d'altres coses, i va ser quan el primer dia que va tirar el vídeo em va dir, mira, que he fet aquest vídeo, i clar, va ser, hòstia, de fet no tenia ni grup, va fer la cançó amb un amic seu DJ i no tenia grup, no? Llavors vaig dir, Pancho, hòstia, fes un grup, provem uns concerts, ho provem, traiem un disc,
I va dir, ja, però aquí busco jo per fer un grup, com faig els concerts. Llavors, bueno, va ser un camí molt maco. Altres grups no han tingut la sort que ha tingut en Zo, però sí que en Zo va ser molt ràpid i molt maco, no? Vam fer una banda, primer amb el seu germà, que era com que l'ajudava, perquè ja estava a la raïz, i bueno, vam fer uns concerts, vam fer 3 concerts així com Barcelona, València, Gandia, per provar si tenien recepció de la gent, i van funcionar molt bé, i això va animar a fer una gira, a fer un grup i una mica fins on està avui en dia, no? Cada grup té el seu ritme, jo sempre dic, cada grup té el seu ritme, cada grup té la seva dinàmica. Nosaltres com a mànagers també, el que deia abans el Pau, nosaltres com a mànagers el que fem és acompanyem, i jo sempre dic als grups que el millor per tots és que el grup sàpiga com funciona una mica la indústria o com funcionen les coses, no? Vull dir, jo sempre dic al grup, no deixis mai tot ni a les meves mans ni a qualsevol mans, no? Perquè tu també has de saber tu què vols. Cada grup és un projecte i cada projecte té la seva complexitat o no, però té la seva dinàmica. Llavors, no tot és una fórmula, igual que a l'hora de buscar concerts, ni avui ni fa 2 anys, no? No són fórmules, no hi ha fórmules, i també ho apuntaves tu, no? Al principi, no hi ha fórmules, no hi ha manual, o jo no treballo sobre manual, jo crec que quasi ningú treballa sobre manual, i treballes una mica sobre el coneixement o sobre el que tu creus, i a vegades sobre la il·lusió mateixa d'una oficina, no? Igual que té un grup, l'oficina també tenim il·lusions en treballar en aquests aspectes, no? Llavors nosaltres diem, jo t'acompanyo, jo veig això, podem fer això, provem allò, proves coses, no sempre funcionen, de vegades hi ha desastres grans que dius, anem a fer una gira no sé on, i és un desastre a nivell econòmic, a nivell de públic, però jo sempre dic que tot allò té un sentit, no? Des de l'experiència primer i el coneixement de palpar tot allò, no? Llavors no te'n tornes a casa sense res, sinó et tornes amb una experiència nova. Que no ha funcionat, saps que no has de tornar a fer allò, has de tornar a fer una altra cosa, no? Llavors per això sempre dic, anem a provar 10 coses, i de les 10 que funcionen 3, o funcionen 6, o funcionen 1, o funcionen 10, perfecte. Vull dir que al final és una mica sempre provar coses, fer coses, i en cada grup d'una manera diferent, perquè cada grup és d'una manera diferent. Hi ha gent que vol viatjar fora, hi ha gent que no, hi ha gent que només vol treballar a Catalunya, hi ha gent que diu jo vull fer el meu viatge a Mèxic, per exemple, o al Japó, o no sé què. Llavors també està xulo tindre els teus objectius, no? I treballar sobre allò, no? Llavors nosaltres sempre diem, nosaltres acompanyem el grup, i que el grup sobretot amb molta transparència en com fas les coses, i que el grup aprengui i sàpiga el que vol fer, perquè si el grup no sap el que vol fer, jo crec que tampoc, bueno, des del meu punt de vista, per molt manager que tinguis, al final les coses no... Perquè a l'hora d'escollir aquestes propostes on us vinculeu, perquè suposo que el mail de propaganda perfect deuen arribar desenes i desenes i desenes de mails que us demanen. Tothom, jo crec que tothom. Clar, traiem propostes molt xules, la veritat. El que passa és que, clar, a l'oficina som X persones i no podem abarcar-ho tot. Llavors ja ens sap greu, i alguns trigo a contestar, també ens sap greu, i sí que mirem de contestar a tothom, perquè crec que no sé, la il·lusió aquesta de, no, el que deia el Pau, jo també ho he fet, d'agafar tot el llistat de correus d'ajuntaments de Catalunya, enviar la proposta i que ningú contesti, allò és molta frustració, no? I llavors mirem de contestar totes les bandes, i hi ha propostes molt xules, propostes que moltes vegades t'arriben també perquè conec a tal o no sé què, i contestes, i sempre una mica contestem el mateix, que ho sentim molt, que ostres, seguiu treballant, però que nosaltres no podem abarcar-ho tot, perquè també seria una errada nostra, quan tenim un compromís amb X bandes, intentar treballar-ho més bandes, no? Perquè al final deixes les teves per treballar una banda nova, no? Llavors amb el compromís que s'ha agafat amb aquella banda doncs no funciona, no? I ens enamoren moltes coses, i les bandes que treballem, perquè tenim aquesta passió, creiem que igual que un músic tenim aquesta passió en treballar-ho, però clar, saps que no pots treballar-ho tot, no? Clar, perquè què és el coscrito d'una banda, no? Quan per exemple, jo què sé, surt un Tribal o surt el grup que sigui, no? I dius, hòstia, aquí hi ha alguna cosa, no sé què és el que... Sí, jo crec que és una mica, és una sensació que costaria descriure, perquè és una sensació que tu sents, no? Igual que com a espectador, quan veus un grup, dius, ostres, em crida una atenció aquell grup, jo crec que ens passa una mica igual, no? Et crida una atenció, molta gent ve perquè ja ens coneixem entre nosaltres, o vas, no sé, jo per exemple amb el Pau no treballem mai directament, però ens coneixem molt, no? Llavors és, bueno, et coneixes, és fàcil explicar com a grup el seu projecte. Llavors tu quan sents allò no sé com explicar-ho, és com quan t'enamores, no? O quan veus un espectacle que t'agrada, no? Pues a mi em passa una mica igual, que dic, hòstia, em diu moltes coses i m'agradaria treballar amb ells, no? Llavors jo crec que sorgeix una mica això. Aprofito ja per anar trencant el gel i ja entrar en debat, Dani, en el teu cas, perquè segur que també rebeu propostes, no sé, en el teu cas,
què et fa definir de començar a treballar amb un artista? Una mica el mateix que ha comentat, no? O sigui, la proposta, o sigui, t'has de sentir identificat, o sigui, és el mateix que sent un espectador quan escolta algú que diu, hòstia, aquesta persona em dona alguna cosa diferent. Jo, sobretot, el que intento veure a nivell has de tenir també el seu punt empresarial, no? Intentes veure, dius, què hi ha dintre del mercat que aquesta persona que m'està donant això pot entrar, perquè si és algo que dius dintre del ventall d'estils, dius, aquest m'està proposant alguna que és diferent, no? Si m'estàs donant el mateix que em dona la Shakira i ve la Shakira, doncs molt bé que ho facis, ja està la Shakira, saps? O qui sigui, no? I quan hi ha molts artistes que tenen el problema de fer d'imitació, no? D'imitació d'altres artistes. I quan t'arriben moltes propostes, dius, bueno, Vetus Tamorla ja existeix, no cal un altre Vetus Tamorla, està de puta mare, ho fas de conya, però aquest és un problema que acostumes a rebre, no? Coses que ja estan al mercat. Jo necessito alguna que no estigui al mercat. O sigui, que s'assembli a això, però que no sigui el mateix, o que tingui un estil, però que si agafem aquesta fórmula, normalment estàs destinat al fracàs i és una frustració també per l'artista. Llavors has d'agafar artistes que et donin alguna cosa que els altres no t'estan donant, i aquest punt és una mica el que trobem, no? Sí, que és un punt que suposo que és el que et comentaves tu, Pau, no? Que en el vostre cas també us va jugar a favor. Totalment. De diferenciar-vos. O sigui, la banda ja va néixer amb aquesta idea, no? De dir, vale, hay este sonido aquí, què és el que no hi ha, a on puc anar jo, quin forat hi ha que a mi em pugui molar i que s'hagi d'explotar i que no... I vam estar 2 anys fins a decidir, hòstia, vale, electrònica de latín mola, no? Però clar, és que sí, o sigui, jo què sé, surt la pegatina, surt charango, ho peten, no? I dius, hòstia, pues voy a hacer lo mismo, ¿no? Perquè funciona. No, a tu no et funcionarà, perquè ja ha funcionat una vegada. Tu seràs un grupo más como los que quieren, saps? I tu has d'intentar tenir el teu, fer-ho teu, buscar el teu so, perquè si agafes dels altres sons, al final se t'identifica a tot arreu. I per mi no té cap gràcia, això. Crec que volies afegir alguna cosa? Sí, perdona. És que passa molt, jo crec que coincidim... Els 3 no ens havíem posat d'acord, però coincidim amb això i crec que passa molt. A nosaltres més passa quan parles amb grups que diuen no, vull ser la pegatina, vull ser charango. Llavors, a mi ja se'm bloqueja i jo amb aquesta banda no em veig treballant, perquè quan et marques un objectiu com una banda igual que ha triomfat o ha tingut un èxit, ja veus que el que busques és un èxit i que és allò... Què he de fer per ser com el charango, no? Llavors dius, jo no sóc la persona per acompanyar-te, ho sento, perquè no li veus aquesta naturalitat o no li veus... I llavors crec que tot el que facis serà erroni, no? Perquè però és que el charango estan fent això i jo encara no. No, és que jo crec que és el primer error que com a músic quan es cau això jo crec que és un error molt gran, no? Jo crec que tu has de ser tu mateix, explicar-te el teu projecte, fer veure-ho, jugar, com diu el Pau, durant 2 anys al local d'assaig o jugar com vulguis, però saber que tu vols fer allò, no? De la manera que vulguis. I jo crec que també això també és... Aquesta química jo crec que també es nota, no? Quan vols ser algú, no? Vull ser com Messi. Bueno, doncs, no sé. Clar, nosaltres, per exemple, vam néixer en el moment on, o sigui, jo què sé, el mestissatge a Barcelona, no? Ojos de Brujo, Mano Negra, Manu Chao, Dominguet, algun més. Però després d'aquests 4 hay millones que són los segundones de tota aquesta època, que els que van molar molt eren ells perquè era seu. Els altres mola perquè l'estil mola, no? Però no és seu, és una mica d'aquí, una mica d'allà, una mica d'allà, i això és el que no... Per mi, és el que no té gràcia. Ara, jo també volia dir-vos, ara que hem trencat una mica el gel, que ja ens coneixem, que ja coneixeu també els ponents, dir-vos com que l'acte durarà una hora i no voldríem que us quedeu amb preguntes. Si al llarg del debat us van sortint dubtes, voleu intervenir, aixequeu la mà, us anem donant pas, perquè crec que així també serà més enriquidor, i si voleu això, explicar experiències vostres i doncs aprofiteu també els ponents que tenim avui aquí i fem un debat interactiu que segur que també funcionarà molt bé. Per tant, que ho sapigueu i que sapigueu que esteu convidats. Jo, a partir d'aquí, de moment, segueixo i si va sortint doncs ja aniré estant pendents, però no volia que quedés per dir-ho. Hem parlat avui, també era com trobar concerts, dèiem no hi ha fórmules, però sí que us volia demanar quines armes, cadascú, Pau, tu primers casos com a músic, vosaltres com a mànagers,
quines armes pot tenir un grup per intentar captar l'atenció d'un programador. Sobretot pensant en aquell moment en què el grup potser no té un gran impacte mediàtic, no? Perquè al final quan comences has de picar molt a porta freda. Què es pot fer? Hi ha alguna cosa que a vosaltres hagi funcionat, que fent-ho d'aquesta manera ens ha anat bé? O que no us hagi funcionat, també es pot dir? A veure, jo penso que com a músic, el dia que saps que ve algun productor, algun promotor important, abans de pujar a l'escenari, no, et rius, hi ha aquesta persona, avui ho hem de fer de puta mare, no? I hem de tenir vibes i hem d'estar... I crec que això s'ha de fer no només quan ve aquella persona, no? S'ha de fer sempre. Si a l'escenari tu sempre et deixes la pell, tu passes de l'hòstia, això el públic ho veu, estàs disfrutant fent el teu espectacle i acabes el bolo i estàs rebentat. Llavors, el bolo ha anat bé. Si tu estàs fet caldo, el bolo ha anat bé perquè vol dir que tu has fet tot el que ja tenies a les teves mans per fer aquest espectacle. Per mi això és algo vital. Quan veus en un escenari algun guitarrista que està allà com si estigués al seu sofà una mica, saps? Què haces? O sigui, no, per mi això no té cap sentit, no? És com, tio, si tu estàs aquí a saco, jo estaré veient a saco, saps? Llavors jo m'ho creuré. Si tu t'ho creus i m'estàs demostrant que t'ho creus, faràs que jo m'ho cregui també. Si tu toques així com que no quiere la cosa, pues jo m'aniré com que no quiere la cosa, saps? I crec que és algo molt important sempre, creus el projecte, creure en el que estàs fent i defensar-ho amb totes les teves armes. Per mi això és algo... Alguna cosa? Ja sé que no hi ha formes, però jo us he d'apartar a veure. Si la teniu i és que no la voleu explicar, jo ho intento. No, bueno, la fórmula... O sigui, no hi ha una fórmula clara, però... O sigui, si ets un grup emergent, no? Diguéssim, ara ets un grup emergent, o sigui, jo el que recomano, o sigui, estem parlant de que ell està comentant, no? De la gent, la gent, que tal, que vibri, però el complicat és que vagi la gent a veure't. Aquest pas, ell ja l'ha superat, va la gent a veure't, és de conya, però el tema és que vingui la gent, no? Aleshores, tu ets un grup emergent, estàs començant, tocaràs a Manresa, dels teus ets a Barcelona, que has de fer, no? O sigui, jo penso que hi ha un recorregut inicial que és intentar primer intentar compartir escenari amb altres artistes que sí que arrosseguen gent. O sigui, fer-te un forat, no? Intentar fer-te un forat amb aquests altres artistes que sí que arrosseguen més gent, intentar ser molt actiu a les xarxes socials però d'una manera intel·ligent, no? Dic ara per ara, perquè fa 20 anys era una altra història. Tu començaves a Sabadell i tenies que anar a tocar a Terrassa i a Cerdanyola i anaves fent el cercle cada vegada més gran, no? Que era una mica l'estratègia. Es pot utilitzar ara, al 2020, això? Doncs bueno, sí, però utilitza les xarxes, que és molt més intel·ligent. I a partir d'aquí intentar això, a col·laborar amb gent que sí que arrossega més gent. Després tenir una bona relació amb tu parlaves de programadors i tot això. Si tu ets manager, el que t'interessa normalment quan tu parles en una sala, en un ajuntament, allò no s'acaba allà amb aquell grup i tal, perquè d'aquí 2 anys aquell grup tornarà a venir o un altre grup que tinguis tu com a manager t'interessa que estigui, llavors has de fer facilitats als programadors a entendre que és un programador. Quan algú et programa el que vol és guanyar diners. Si és un programador, si és un ajuntament, el que vol és que la gent estigui contenta perquè t'ha portat al seu poble, no? Però t'has de posar molt en la ment d'aquest programador, no? D'aquella sala que t'ha contractat per poder estar-hi, de que guanyi diners. O sigui, no és l'artista que ha de guanyar diners, sinó és un conjunt de gent que ha de guanyar diners. Per què? Perquè tot allò suma a que tu tornis a tenir feina i la bola es vagi fent més gran. Si tu com a artista dius, hòstia, jo quiero cobrar 2.000 pavos y han venido 10 personas, me la suda. Aquí tens un problema, perquè hi ha una persona que està patint, que és el que t'ha contractat. Aleshores tu has de pensar en aquella persona. I si no ha anat bé el bolo, has de tornar a negociar d'alguna manera, amb la lògica, sempre amb la lògica, però sempre si tu si plantes bé, al final tot té una repercussió, no? Llavors, com a artista, has de pensar molt no només en la teva història, sinó en la història del que t'està envoltant, i a partir d'aquí fer-te gran, doncs això, tenint també relacions amb altres artistes i intentar acaparar la gent, sabent funcionar molt bé a nivell de comunicació de xarxes. Sí, el que diu això de les xarxes, perdó, hi ha clars exemples de grups que no són molt bons, però que fan molt bé les xarxes
per tant ho peten. I grups que són molt bons, que no tenen ni idea de moure xarxes ni de fer res, que no es mengen un rosco. I això fot pena, però és així, no? I fa ràbia, no? O sigui, no diré cap grup, però sí que és molt important avui en dia les xarxes i veus, potser és una cosa que nosaltres això no ho fem gaire bé, em sembla, veus? Sí, la comunicació és que molts grups també es queixen, no? Diu, tinc un projecte, tinc una cançó superxula, però no sé com van les xarxes, jo soc músic, jo he de saber com van les xarxes, no? I llavors, bueno, igual que el disseny gràfic, tot el so, no? Quan vas a fer un concert, clar, tens un tècnic de so, doncs una mica m'entens amb les xarxes, clar, els equips d'avui en dia, els grups d'avui en dia, tot i que jo crec que espavilen molt ràpid i és, bueno, jo porto 24 anys en el projecte que estic en Propaganda per Fet i clar, com fem les coses fa 24 anys o com fem ara són molt diferents, com funcionen els grups ara, com funcionaven abans, són molt però molt diferents. Clar. Llavors és molt d'agrair, no? Perquè els grups tenen clar que tenen que tindre un tècnic de so, inclús un tècnic de llums, una escenografia, una coreografia, no? Llavors és com, jo crec que es van equipant, no? Igual que doncs, ja tots, inclús molts porten el seu fotògraf, també que els acompanyen a les xarxes. Clar, al final el que parlàvem inclús abans de la xerrada d'entrar, que hi ha un grup és una empresa, no? En el moment que estem, que ara mateix es para tot, que els grups no toquen, que hi ha grups que són empreses, es van comprar la seva furgoneta, tenen un local d'assaig, van pagar el seu disc, no? En el cas de la Tomasa i molts altres grups, llavors és una mica complicat. Tornant una mica a la pregunta que fèieu o que es posaves tu, Pau, nosaltres tampoc tenim fórmula, vale? Crec que no existeix, no és la Coca-Cola, i sí que nosaltres sí que recomanem als grups i acompanyem una mica els grups en el discurs de, bueno, fins ara la majoria de grups que treballem nosaltres són grups més de festa major, més de com de ballar, no? Per veure un espai ampli, gran i poder ballar, no? Poder compartir una cervesa, uns balls i tot allò. Llavors, clar, això, el format, que per exemple estem ara assentats, separats a 1 metre quadrat, amb la mascareta, a llocs que no pots veure cervesa ni inclús això. Llavors, el que recomanem nosaltres és d'una banda de 9 músics, passar-ho a 2 o 3 músics i fer un format totalment diferent. Fer les pròpies cançons a un format que és com vas començar a produir la cançó, amb una guitarra, amb dues, amb un sintetitzador si vols, però bueno, un format molt més petit que la gent no li doni per ballar, no li doni per aixecar-se. No? Llavors és readaptar les teves cançons a fer versions de les teves pròpies cançons. Hi ha grups que sí i hi ha grups que no. Hi ha grups que no ho veuen i tampoc és, inclús jo crec que el cas de, en tots els respectes, el cas de la senyora Tomasa és una putada ara mateix, no? Dius, com adaptes això a una guitarra? No pots. Claro. I llavors, com pots veure un concert de la senyora Tomasa sentat? Jo no puc, no sé si vosaltres. Llavors, clar, tot això hi ha grups que poden i grups que no poden. Llavors, els grups que poden, nosaltres animem, no?, a fer una versió, presentar, fer algun vídeo presentant, com si fos un projecte nou, adaptat a les circumstàncies de 100, 200, 300, 400, 800 persones màxim, que és el que hem vist fins ara en aquest país, assentades, no? Llavors, qui pugui fer això, perfecte, perquè també hi ha una continuïtat, un grup que si estem 2 anys o ningú sap, però si estem 1 any o 2 o 3 sense poder fer concerts de peu, totes aquestes xarxes socials, tot aquest seguiment que té un grup, tot això es va morint, no? Llavors, d'una manera o altra, generar continguts. Si no pots ser en concerts, en vídeos, amb altres coses, no? Llavors potser que baixes, però sí que continuar fent cosetes, perquè si no un grup 2 o 3 anys sense activitat tornes a morir, que també és una mica un debat molt més gran, no? De si estem tant temps, és que ningú sap, no? Com tornarem, quan, com ho podrem fer, llavors és una incertesa molt gran, tot plegat, no? Llavors de moment passava una mica allò de poder fer concerts l'any que ve en espais de 100-200, sí que veiem l'opció aquesta, però no tothom no és vàlida per tothom, llavors grups poden fer, grups no fer, i llavors és el que recomanem nosaltres a les nostres bandes. A partir d'aquí és un debat. Jo, si m'ho permeteu, aprofito abans de seguir per fer només una falca, i és que heu parlat molt de la importància de les xarxes. Si seguiu el Soc Autor, sabeu que hi ha una xerrada que fem bastant, que és aprofitar xarxes socials, que per tant, si aneu seguint, si us interessa aquest tema, doncs segur que en properes sessions el tocarem i realment és un tema molt interessant. Per tant, m'heu deixat molt bé per posar aquí la Tomasa haurem d'anar-hi. Doncs mira, convidats. Torno a reprendre el fil, ara sí. I us volia fer una pregunta molt concreta, a veure si sabeu donar algunes pinzellades, que és el correu que deies tu, Pau, vas fer un correu a 1.000 ajuntaments, que és una cosa que segur que tot músic ha fet. Què s'hi ha de posar en aquest correu? Com l'enfoquem a nivell pràctic per intentar que, com a mínim, que no vagi directe a la carpeta de la paperera?
Qui vulgui pot... En el nostre correu posava bàsicament una petita explicació de la banda, que era una banda nova, que venia amb tots els altres projectes, que una mica els objectius de la banda i per què volíem anar a tocar allà, i bàsicament era per expandir el grup, per poder fer arribar la música a més gent. I el correu, a veure, és que no hi ha gaire secret realment el correu aquest, és puedo venir, sí, aquí tens l'opció d'aquest grup, és més barat tocar amb molts altres, perquè clar, és emergent, no? I això, no sé, valora-ho i aquí estem, no? I no... Vosaltres, no sé si teniu allò, com a mi, què s'ha d'incloure, si és millor incloure un dossier, si jo no... recomano que sigui curt, un correu molt curt, o sigui, i amb un link que puguis controlar la gent que ha picat el link i ja està, que estigui el teu dossier i tota l'explicació, perquè al final la gent estem en l'època de vamos por faena i no volen estar mitja hora llegint un correu, llavors ha de ser algo molt curt i a partir d'aquí, sabent qui ha clicat el teu dossier, ho pots controlar. Això m'ho va ensenyar la Roser, perquè jo també soc i res, pots controlar el tema de qui s'està interessant per tu i a partir d'aquí és bastant més efectiu en aquest sentit. Clar, vosaltres ja ho sabeu, nosaltres no. Per això som managers vosaltres. Bueno, clar, la nostra feina és aquesta, no? Clar. Però clar, jo no soc molt afí als correus, sí que és veritat que ara, també crec que venim de la mateixa generació, llavors, bueno, tots som, les tecnologies, totes les vas aprenent a través de la gent més jove, no? I aquest vocabulari, sobretot que té la gent jove, que un ja no té, no? Però sí que jo no soc molt amic del correu electrònic en el sentit de que jo soc molt... perquè és la nostra feina, al final és molt de telèfon, vas a fires, coneixes a un programador, a un de l'Ajuntament, que després de cap 2 anys o 4 o 6 ja no hi és, però clar, la nostra feina és aquesta, és parlar amb programadors, anar a les fires i llavors interactuar amb aquesta gent. Hi ha gent que tu la truques i és una batalla, perquè la truques i dius, mira, estàs programant a festes d'X poble, sí, mira que tenen aquestes bandes que m'agradaria que te les miressis perquè m'agradaria molt vindre, passa-m'ho per correu, i passes per correu i ja s'ha acabat, no? Tornes a trucar i com que ja té el teu número, o no t'agafa o et diu, no, passa-m'ho, ja t'ho vaig passar, doncs torna-m'ho a passar. Això passa amb els programadors, amb els periodistes, amb tot, no? Que llavors, clar, també et poses al seu punt i ells et diuen, no, és que jo rebo 10 correus cada dia, no puc llegir 10 correus de coses que no, que si, clar, tot és un conjunt, no? Si després no la veig a la premsa, després no la veig a xarxes socials, la gent jove al poble no en parla, del teu grup, de no sé què, doncs clar, no és una acció, sinó que has de fer moltes accions perquè ja tingui una continuïtat, no? Clar, hi ha programadors que diuen, és que no sé quin grup és, però tota la gent del poble m'està parlant i llavors, ostres, quin preu esteu treballant, quina gira feu, perquè jo no ho conec, no ho he vist mai per la tele, però tota la gent del poble vol que vingueu, no? I llavors dius, llavors sí, clar, si la gent del poble no parla, no surts a la premsa, no tens xarxes, no tens bons vídeos, no tens... Clar, ara ho has de fer tot, a part de tocar la guitarra, de tocar el teu instrument, de no sé què, has de saber portar xarxes o tindre gent, fer bones fotos, fer bons dossiers, i al final, sí, els dossiers són molt simples, com més simples millor, però al final jugues molt amb la imatge, desgraciadament, perquè el text la gent no llegeix. Llavors has de jugar amb una imatge, que la foto del grup ja et digui coses, que els vídeos et diguin coses, llavors és molt visual també, no? I molt insistint per tot arreu. Vull dir que a vegades també els grups també passen, és que he anat a fer una entrevista, però quin sentit té fer una entrevista a aquella ràdio? Bueno, no té sentit, no ho sabem si no té sentit, perquè igual justament el regidor de poble que enxufa la ràdio el 17 al matí te sent a tu i diu, hòstia, és el correu que em va arribar ahir, ara m'ho miro, no? Clar, són coses que tu mai no és de les 10 accions que fas, una mica com l'abans, no? 10 accions que fas no és encertar les 10, però sí que totes tenen sinergia entre elles mateixes, no? Llavors és fer-ho tot per saber què passa. I jo sempre diem, fer-ho tot i alguna passarà, no? Si només fas una acció, si només envies un correu, és impossible. Si després no contestes una entrevista, no fas un altre concert al poble al costat, i també nosaltres som molt de guerrilla, no? Has fet aquí, ara vas allà, ara vas no sé què, i entre grups, intercanvis, que vingui un grup de no sé on i tu vas allà. Clar, jo crec que les fórmules són moltes, no? És una mica... Sobretot, a nosaltres ens agrada aquest punt de quan començaves, no? De dir, ostres, que vingui el poble, no? Jo soc de Manresa, que vingui un grup de Barcelona a tocar a Manresa i jo aniré a Barcelona a tocar, no? Llavors, el mateix ho fas amb València, amb Madrid, amb Itàlia, amb Alemanya, amb Mèxic. Llavors vas buscant fórmules. Per què algú de Mèxic s'ha de fixar a la teva música? Perquè a Mèxic n'hi ha milers de grups i molt bons, no? Fas un intercanvi, o busques una oficina, què tal, o vas allà per lo que sigui, i després ja aniràs invertint, no? Clar, jo sempre dic, s'ha d'anar treballant, s'ha d'anar generant, i a partir d'aquí
primer de tot s'ha de tindre bones cançons, no? Que sempre diuen, clar, Això segur. això, si no tens bones cançons és molt difícil tot, no? Però si tens bones cançons has de generar 1000 coses més, continguts, has de saber estar tot arreu, intercanvis, que la teva oficina faci no sé què. Per això una mica també el punt aquest de la transparència amb l'oficina, no? De dir, hosti, jo vull això, com ho podem fer? Bueno, doncs, tu vols anar a Mèxic? Vale, doncs anirem 10 vegades gratis, pagant-nos el bitllet d'avió. Hosti, no estic disposat, vale, doncs ho provem 3 vegades? No. Doncs ningú de Mèxic es fixarà en tu, ni ninguna discogràfica de Mèxic vol de treure un disc, no? Perquè tu ets molt maco, no? O maca, no? Llavors és com, si no vas, no t'has de fer gires a Mèxic davant de 1.000 persones i davant de 100 persones. Vull dir que al final és igual que aquí, fas un bolo davant de 10.000 i el dia abans o el dia després fas davant de 100. És trist com a músic, no? Però al final també, bueno, ja jo també de la música, no? Suposo que coneixereu un grup que es diu Berri Xarrac, que bueno, va acabar la seva trajectòria brillant per mi, van acabar els seus concerts omplint pavellons, per dir una manera, i van fer fa, crec que 2 anys o així, no, un any i mig o 2 anys, van fer un concert a França, perquè a ells també els agrada molt viatjar i que la gent que no els segueix, que escolti la seva música, no? Van anar a un concert a França, era entre setmana, i va anar una persona de públic, va anar una persona. Llavors, jo sé també que com a músic, abans t'ho apuntava al Pau, no? Com a músic dius, hòstia, jo per una persona no toco, no? Jo soc músic, jo he tocat davant de 50.000 persones, per què tinc que tocar jo davant d'una? I els Berri Xarrac, trio, van dir, no, a fer el millor bolo de la nostra història. Això és el que m'ha dit. I ells van sortir amb l'energia de fer el millor bolo de la història, perquè aquella persona havia vingut a veure'ls, havia pagat una entrada i era l'única persona que havia fet allò. Llavors, amb aquest caràcter, jo dic, hòstia, ole Berri Xarrac, o sigui, els admiro per moltes coses, però per aquella part, dius, han demostrat molt amb molta gent, no? Ha vingut una persona, si nosaltres dissabte igual tocàvem davant de 20.000, 30.000 persones, o al cap d'un mes. Dius, ha vingut una i sortien amb més energia que el bolo de 30.000 persones. Perquè el bolo de 30.000 persones és un festival que ja tothom ha vist 10 grups. I allà tu has anat amb el teu cotxe a aquella sala, t'has desplaçat, has comprat l'entrada, has anat allò. Llavors dius, doncs això també es troba a faltar a vegades amb els músics, que dius, és que jo soc gran compositor, jo soc gran músic, jo he tocat al Vinyarroc, he tocat a no sé on, per tant ara he de continuar sent més gran, no? Llavors dius, la música és així, i si l'agafes així, jo crec que també recompensa, crec. Sí, totalment. Nosaltres hem fet bolos amb molt poca gent també, i la filosofia és anem a fer que aquesta gent, el pròxim cop que vinguem a prop del seu poble, vingui amb 10 amics més. O sigui, anem a fer que s'ho passi de l'hòstia, que torni a repetir, i anem a crear públic. Si vas dir, hòstia, saló de 15 persones, jo aquí... Jo crec que és el pues si hi ha 15 és perquè alguna has fet bé, també. Vull dir, el problema també és una mica teu, poder. Llavors fer que les 15 persones que hi hagin disfrutin com mai. Amb l'Alfred Garcia, per exemple, sortint de l'acadèmia i quedant quart en UT, el primer concert va ser on ell ha tocat sempre, que era la sala Sidecar. Vull dir que també és una mica la filosofia i el pensament d'un artista. Diu, no, jo he començat aquí i començo aquí, encara que pugui omplir el Sant Jordi, no, a la sala Sidecar, no? I això també és una mica el punt diferencial, no? D'artistes que diuen, hòstia, vaig començar aquí, per què no haig de començar aquí? Per què no tocar a sales petites? I una mica que això no sabia, no? Molt bé. I que al final jo em quedo, per exemple, amb el tema aquest de Berri Xarrac que deies, no només van fer el valor per una persona, sinó que van aconseguir ser notícia a tot arreu, perquè un munt de mitjans se'n van acabar fent ressò, no? I al final va tenir molt més impacte que el que hauria tingut si haguessin anat a tocar a França amb la sala plena, que també és curiós. Sense voler, perquè ells tampoc van buscar allò, no? Aquell efecte, però això passa, no? Dius, bueno, doncs jo surto, faig un bolo i allò genera notícia que no és normal, no? En el món musical, llavors, bueno, tampoc busques, doncs mira, faré notícia d'això, no. Llavors per això dic que tot té una mica, de vegades, no sempre té la seva part de recompensa, no? I reconeixement. Bé, encara ens queda una estona de debat, però Eugeni, 10 minuts? Fantàstic, doncs, com que queden 10 minuts, que no us quedeu amb preguntes a dintre, que sé que a vegades costa tancar el gel, per tant, si teniu preguntes, qüestions, crec. Sí? Amb el tema de la llengua, per exemple, si tens un projecte en català, a l'hora d'enfocar fora de Catalunya i territoris del parler català, és una barrera molt gran o simplement, per exemple, pot entrar per la música i no ens hem d'obsessionar en que si no entenen la llengua doncs no entren? Aviam, és una bona pregunta, perquè jo treballo per exemple en una banda que es deia Obrim Pas, que són de València, i era la primera banda que
a casa seva estaven vetats per cantar en valencià. Molts ajuntaments del PP es vetaven per això, no? Bueno, per cantar en valencià i tindre certes idees polítiques. Llavors, clar, nosaltres, com aquell que diu, Pau també ho sabrà, vam arribar al Japó, no?, a tocar. Vam fer bones gires a Alemanya. A Alemanya el català ningú l'entén. Al Japó ningú entén el català, però tampoc entenen el castellà i apenes l'anglès. Llavors si hi ha unes barreres que et marques tu, amb això vull dir que hi ha barreres que et marques tu, no? De dir, clar, com que canto en català no puc anar a Saragossa, ni a Madrid, ni a Galícia. Hi ha barreres que te les marques tu i altres que te les marquen, és evident. O sigui, jo he anat a Ràdio 3 i m'han dit que no perquè eren en català, no? I he anat a programadors i no ho veuen perquè, clar, és que en català, bueno, en català, vale, grups francesos no venen a tocar aquí, o grups alemanys o italians venen a tocar aquí. Les principals, jo soc molt d'allò, de fer-ho tu mateix. Les principals te les marques tu. La resta sí, però bueno, com igual un programador a Madrid o una premsa a Madrid, no, de Madrid o d'Andalusia, o Galícia, tal, no et vol perquè cantes en català, però també altres no et volen per l'estil que fas. Vull dir que al final jo dic, bueno, doncs m'és igual, si tu no em vols perquè canto en català o perquè faig un estil hip-hop o perquè faig rock and roll o perquè faig ska, doncs si tu no t'agrada l'estil, evidentment no em programes. Si tu no t'agrada la llengua, doncs no em programis, ja buscareu altra. I això de, bueno, doncs ja en buscareu altra. Però sí que n'hi ha, la resposta seria sí que hi ha barreres, però jo crec, des del meu punt de vista, que les principals te les marques tu. Totalment d'acord. De fet, amb Zo esteu girant per tot Espanya i és un grup que té prou impacte, no? Sí, Zo, per exemple, i inclús Obrim Pas també havien funcionat bastant per l'estat espanyol, molt diferent que aquí, però Zo cada vegada està treballant més a l'estat espanyol i un dels objectius amb el nou disc és treballar més a l'estat espanyol. No sé. Nosaltres encara et diré que hem tingut més èxit fora d'Espanya que a Espanya en concret. Vull dir, cada cop que hem anat, hem tingut la sort d'anar a Turquia, d'anar a Holanda, d'anar a Budapest, d'anar a molts llocs i realment ho hem rebentat els escenaris allà on hem estat i la penya no té ni idea del que estàs dient, no? Però és igual, tu estàs demostrant el que deia abans, una actitud de puta mare, tot guai, i la penya s'ho menja i diu, m'ho quedo, saps? Encara que parlis en euskera, que no té ningú, saps? Vull dir que és igual, i crec que, com dius tu, si hi ha barreres és perquè tu mateix te les poses de no, és que en català a Madrid te van a linxar. Ves i ja veuràs com no, saps? Algú més té ganes de... No? Si no... Tinc una cosa referent al tema de com controlar si hi ha interès en el teu dossier i tot. Quines eines utilitzes? O sigui, és del Gmail o... Roser, és que ja treballa. Jo ni idea, això no tinc idea. No. Sí, contesta tu. Sí, per controlar on es pot tenir unes coses importants com treballar a una casa, com dir, que la responsable de comunicació. Totes les eines que públic i gràfic és important perquè per poder segmentar no es pot òbviament la partida, però és important. Però no T'he agafat. Bé. Tio, et mato. Benvinguda. Ella és la Roser? Treballo amb el Dani fent producció, no m'encarrego del management, però al final em rebota tot. Deia que és superimportant treballar amb responsables de comunicació, que és amb el que treballem nosaltres, una noia que es diu Clara, i igual que al principi, els músics ho fan tot, toco la guitarra, em porto les xarxes, hi ha gent que ho peta molt i les xarxes no les sap portar, tot això. Interacció a xarxes és superimportant, des d'on et contesten, a on segmento els anuncis, a on tinc el públic. Spotify for Artists també és superimportant perquè està supersegmentada allà la informació i de cara a localitzacions és superimportant. No sé, és que és ella la que fa servir les eines. Apple Music també té el públic segmentat i és superimportant. I al final és utilitzar moltes eines actuals, que fa 20 anys el Dani no les tenia, i ara sí, la xarxa és superimportant. I amb això tens moltíssima informació per dir, vale, a Madrid m'escolten 2 persones, doncs igual no és el moment de fer un bolo, saps? Però a Barcelona sí, i en el cas de l'Alfred d'OT o amb altres artistes que hem treballat, inclús treballant amb números grans, veus, hòstia, doncs a Barcelona, com que soc de Barcelona, m'escolten més. A Madrid també, em vaig a Sevilla i no m'escolta ningú, però no em coneixia tota Espanya, sí i no, saps? Llavors és utilitzar moltes eines i rodejar-vos de professionals que
que confiïn en tu, que sàpiguen el que estan fent, que no sigui l'amigo manager, l'amigo fotògrafo, l'amigo no sé què, sinó el fotògrafo, el manager, el responsable, saps? O sigui, gent que sàpiga el que està fent. O sigui, el favor està bien hasta cierto punto. L'eina al final és això, rodejar-se de gent que en sap. Totalment, totalment. Nosaltres, quan hem tingut algun llançament d'alguna cosa important, hem treballat amb empreses que es dediquen a xarxes socials, no? Que et diuen, vale, què vols llançar? Un videoclip? Vale, ¿dónde quieres llegar? I ells ho fan perquè ells tenen totes aquestes eines i ells saben com funciona i tu veus els resultats. Quan ho fas tu sol, sense tota aquesta infraestructura darrere, no hi ha els mateixos resultats, no? Llavors, com que hi ha gent que s'hi dedica i en sap, que ho facin ells. I en quin moment vau començar vosaltres, diguéssim, a liderar aquest treball? En el moment en què no veus resultats i dius, hòstia, hi ha alguna que no estem fent bé, hi ha alguna que no funciona, hem fet un videoclip que havia de funcionar molt i no ha arribat a X visualitzacions, o per què no tinc X followers quan totes les altres bandes sí, hi ha alguna que en les nostres xarxes que no va bé, anem a buscar algú que ens ajudi. Jo crec que quan veus a on falles, demanes aquesta ajuda, no? Veus que jo sol no trobo concerts, vale, un mànager. Jo sol no puc ficar el meu disc a l'Spotify, discogràfica. Jo sol no puc, saps? I jo crec que quan ets conscient d'on falles, pots demanar ajuda. Per això jo era conscient que necessitava ajuda a nivell de comunicació i ara jo recomano molt als grups emergents i és això, sobretot tenir una persona de comunicació que entengui bé tot aquest procés. Mànager està molt bé i un representant està molt bé, sobretot pel camp de batalla, com està comentat abans, de fires i de parlar i d'agafar telèfons, però la persona de comunicació amb un equip de treball és importantíssim, ara per ara. Si hi ha una última pregunta, perquè ja estem allò al temps de descompte, i si no anirem tancant ja aquest acte. I si no, un correu també, per si hi ha qualsevol dubte. Si algú li ha quedat algun dubte que no s'ha atrevit a fer. Hi ha un clip que s'ha per presentar perquè fixin amb tu i crec que ara no l'hem desvetllat. Crec que si vas a conèixer algú, que parli de tu, que si és el tema que no vols molt, que et vegi, però si jo vull que tu es portis un correu, crec que també un correu i no, per la explicació o el que sigui, que ha d'haver algun clip, ha d'haver algú que tu puguis fixar a mi. Sí, una mica el que he comentat abans, o sigui, si tu... No, jo intento contestar tots els correus que m'arriben de música. És veritat que a vegades estàs saturat i trigues molt, no? Però sí, tinc una carpeta per anar ficant coses allà i perquè m'agrada sentir-ho també tranquil·lament i tot. Però sí que és veritat que si tu m'estàs proposant... Els grans errors, primer, és donar-te una superproducció feta que normalment a mi m'enganxa poc. Prefereixo moltes vegades a guitarra i veu, per exemple, per saber, perquè si la cançó és bona guitarra i veu, no cal que me la disfracis amb una superproducció. Molta gent té la costum de dir, no, he sacat el disco i ara tal. O sigui, has fet la feina des de malament. O sigui, jo recomano sempre començar des de que no tens disco a buscar mànager. O sigui, quan fas una cançó pelada, tal qual, perquè aquí és on ens poden veure coses i on jo, per l'experiència i amb l'equip de comunicació i amb l'equip artístic, de dir, bueno, per on enfoquem aquesta història, perquè aquesta persona fa un estil molt xulo, canta de puta mare, es pot encaixar dintre d'un estil, potser el que fa la senyora Tomasa sí que requereix d'un altre tipus d'arribada. Depèn una mica del projecte. Depèn una mica del projecte, però sí que recomano moltes vegades això, que no arriben superproduccions fetes, començar a intentar amb una persona de confiança des de zero i donar-me, o sigui, jo el que vull sentir és alguna que no imiti alguna cosa, que és el que m'hem parlat abans, que no sé, la imitació de tal, perquè ja existeix. Jo quan vaig conèixer els Efecto Pasillo, que és un grup que ara està triomfant, que té un bon caché, tot el rotllo, jo els vaig conèixer amb YouTube, estava buscant, i jo vaig veure amb aquell grup, un grup de Canàries que estava tocant al carrer i que per mi eren els Red Hot Chili Peppers d'Espanya, perquè era això, i ho vaig interpretar així, i això en aquell moment, el 2009, no existia.
no existia aquest estil. I dic, hòstia, aquí sí, aquesta gent encaixa. La vaig portar a Barcelona, vam fer un projecte musical que era això en castellà i després van sortir els Melocos, no sé què, van sortir 30.000 artistes que ja no és el mateix i els Efecto Pasillo segueixen allà, segueixen triomfant dintre del seu estil i és una mica el treball que vaig fer amb ells al principi. Què vaig buscar amb els Efecto Pasillo? Vaig buscar això, precisament, algo que em donés algo que no existia aquí a aquest país, però que al mateix temps era interessant, lògicament. Ara sí que us he de detallar, que no podem acceptar més preguntes. Sí que us diria, si han quedat preguntes, si algú que no s'ha atrevit a fer-la, ens les podeu fer arribar per correu, els mails de la tornada estan disponibles, els podeu trobar al nostre web i llavors també els hi podem fer arribar a qualsevol d'ells tres o fins i tot fer-vos arribar al seu correu perquè els hi podeu fer arribar les propostes. Per tant, dit això, ja tanquem l'acte. Moltíssimes gràcies a tots per venir, moltíssimes gràcies a tots tres per animar-vos-hi i moltíssimes gràcies també al BPCES i a l'Associació de Músics del Vendrell per donar un espai per poder fer aquest acte del Soc Autor i, com sempre, recordar-vos que fem més sessions, aquesta tardor farem 5 sessions del Soc Autor, al web del Soc Autor o els diferents canals, tant de la tornada, de Fundació SGAE i de Cas de la Música, allà trobareu tota la informació per si us interessa repetir i venir a alguna altra sessió. Moltíssimes gràcies a tots.